Amb totes les entrades pràcticament venudes a l'Auditori de Granollers, la ballarina Patricia Don passa els matins a l'escenari per preparar l'espectacle Ángeles y Demonios, que es podrà veure el divendres 1 de març. Després de l'estrena a Madrid i poc abans de començar una gira de 2 mesos als Estats Units, la ballarina que va fer els primers passos a la Casa Andalusia de Canovelles torna a casa emocionada. És emocionant volver a la tierra, volver al pueblo, volver a bailar a tu gente. Realmente es muy emocionante. De Canovelles, sí, però amb arrels andaluses. Els seus avis portaven el flamenc a dins i alguna cosa va arribar fins a ella. Va començar a ballar per passar l'estona amb les amigues, però de seguida va veure que no podia viure sense el flamenc. En la Casa de Andalucía de Canovellas, allí empecé, tenía 4 años, recuerdo estar en el escenario al lado de mi madre y la mamá de mi amiga y ver cómo yo ya salía y ese día salí ya sin todavía haber hecho la clase con la primera sevillana aprendida. Era como algo, digo, esto es lo mío. Era algo que lo escuchaba y sabía que era algo realmente muy distinto. No era como el resto de músicas que yo era capaz de bailar hasta el telediario, ¿no? La canción de informativos la bailaba. Pero el flamenco era algo que iba conmigo. No sabía explicarte. Es algo que lo escoges tú o te escoge a ti. Somiava en rodejar-se dels grans noms de la dansa professional i ha vist com, mica en mica, aquests somnis s'han fet realitat. Ella té el talent, però també compta amb el que havia estat mànager de la reconeguda ballarina Sara Varas, Lucho Ferruso. Tot i això, creu que amb el talent no n'hi ha prou. Formar-se en el ball ha estat una constant a la seva vida i ara en recull la recompensa. Pero el formarte es lo que realmente hace que tú seas único, que seas especial, que tú puedas sentirte libre bailando. A día de hoy sigo formándome con una pedazo de maestra, Dania González. Ella es ex bailarina del Ballet Nacional de Cuba y estamos diariamente en, como coaching de escena, ballet clásico, desde una barra hasta un centro. Patricia Don té moltes ganes de pujar a l'escenari i entregar-se al públic, a qui recorda que venen a viure una experiència. No és només venir a veure ballar, sinó venir a sentir i emocionar-se, explica. Necesito que sepan que Patricia se sube al escenario con un guión, con un personaje, que vienen a emocionarse, vienen a vivir conmigo este guión, este personaje, todo lo que les sucede y que por supuesto van a disfrutar y van a bailar y van a vivir el flamenco y van a festejarlo. Els que tinguin entrades per l'Auditori de Granollers faran una pausa per dedicar-la a la dansa, però per ella és la seva vida. Pues creo que la frase sería 24/7, 24 horas al día, 7 días de la semana. Es por lo que vivo, es mi pensamiento realmente de día y de noche, es algo muy... es una forma de vida. Realmente hay una broma que nosotros hacemos mucho que es que no puedo, tengo ensayo. Y a veces parece que es que no quieres quedar con tus amigos con ese plan y es que no puedo, tengo ensayo, es lo más real del mundo. Doncs durant aquests dies la ballarina Patricia Don també imparteix diversos tallers de dansa al Teatre Auditori Can Palots de Canovelles. Aquests tallers són una oportunitat perquè els canovellins i les canovellines que volen treballar les emocions, l'expressió corporal o el coneixement del propi cos de la mà d'aquesta ballarina amb una àmplia experiència als escenaris ho puguin fer. L'últim taller està previst per demà al vespre i en total n'haurà fet fins a 5. L'artista de flamenc és de Canovelles i es va començar a formar com a ballarina, com explicàvem abans, a la Casa d'Andalusia d'aquest municipi.